Entenc que els convidats que hi ha aquí dalt, tots els que estem aquí dalt, ho tenim molt clar. L'1 d'octubre es farà amb convenciment, amb tota la presència dels que puguem, però tot i amb això observo que dintre del ventall de preguntes que la gent ens està fent és el tema reiteratiu, el tema estrella d'avui. De tal manera que us en faig tot un seguit d'esments. Repetirem possiblement el que s'ha dit, aquest convenciment, aquesta il·lusió, aquest plantar cara el proper 1 d'octubre, però us ho llegeixo en boca de qui ho ha preguntat i a veure fins on ells poden dir, perquè hi ha una cosa evident, i això espero que m'ho confirmin, sobretot els que estan en el joc parlamentari. No ens ho estan dient tot. És bo, suposo, una part de silenci, i amb això hi confiem. Us ho llegeixo. Situació actual. Si finalment, pels motius que siguin, no es pot fer la consulta, 3 punts. Quins escenaris es poden preveure? Quina proposta es pot fer a la ciutadania? Estan garantitzades les urnes per al dia 1 d'octubre? I el censo electoral? Pregunta dirigida al senyor Sardà. Vostè creu que tal com van les coses arribarem a l'1 d'octubre? O haurem de declarar la independència abans? Tot això va donant tomb sobre el mateix, entrareu tots en joc, però bé, és un max mic, una mistura. El referèndum es farà, tornem-hi. Si votem el 1 d'octubre, serà el mateix que el 9-N? Servirà per a alguna cosa? Aconseguirem ser independents? I aquí hi ha un tal Miquel, que és molt fi, l'he trobat per aquí, que em diu com he de celebrar el proper aniversari que tinc, el 2 d'octubre? En un país independent o no? Us ho deixo anar, és a dir, reiterem una mica més aquesta confiança, aquesta empenta, aquests moments que venim. Començo novament per la part d'aquí, de l'Ivan. Ens centra molt l'atenció. 4 pinzelladetes més que acaben de complementar el tema. S'està informant prou la gent gran sobre la independència? Ai, la gent gran. La gent gran és potser la que té més preguntes. Aquí està en que ens diguin especialment aquest sector de gent gran on els hi va quelcom més que la subsistència, sinó que potser arrosseguen una por ancestral i que també tenen una por per l'esdevenir econòmic o de benestar. Un altre, què podem fer, com podem donar arguments als nous catalans, nous catalans, és a dir, els que van venir ja fa 10 anys, fa 20 anys, fa 20 anys, per fer-los veure que el nostre futur és millor si votem que sí? Quan es podran pagar els impostos de l'Agència Tributària Catalana? És a dir, aquest ja dona per suposat en que ja ho tenim filat i que hi haurà una resposta. Sí, aquí ja es barreja més, el funcionariat. Bàsicament això. Penseu que no podem eternitzar aquesta trobada. En farem 20 minutets més de xerrada. Faré una petita cascada de preguntes tot al voltant d'aquell dia famós, de l'endemà, i possiblement haurem de congregar aquesta gent o companys d'ells a que passat l'1 d'octubre ens vinguin a explicar com hem d'estructurar el nou país. Però com veig que majoritàriament les preguntes encara són d'inquietud pel futur imminent i quasi per acabar, perquè es pot allargar molt, però que toquin, deixo anar una petita cascadeta de preguntes al respecte. És a dir, què hi ha previst per a aquells pobles on l'Ajuntament no cedeixi els espais per votar? Què passarà amb els pactes que hi ha de determinats partits amb determinats municipis o d'altres àmbits amb partits unionistes? Tinc por sobre com serà aquest procés de desconnexió amb Espanya. Qui obligarà l'Estat espanyol a dialogar? I si no vol dialogar, després? I si hem de fer una DUI, una declaració unilateral d'independència? O l'última, amb un 51% en tindrem prou? Clar, sé que són molt variades, que triïn o destriïn o que juntin el que puguin al respecte, perquè la inquietud és molt gran.
A partir d'aquí endavant a veure com fan l'entramat. Qui vol començar? Aquesta sobretaula estic segur que podria ser més llarga que la del dia de Nadal. Però enteneu que són persones que necessiten espaiar el seu cervell, pensar, seguir pensant pel país que farem, necessiten reposar una mica. Estan còmodes, crec que estan còmodes, que han estat ben acollits, que donaria permís, que els farem tornar, sigui com a turistes o com a portadors de noves idees pel nou país. I l'arròs bo, és cert, ha digut. A partir d'aquí, us ho agraïm, per suposat que hàgiu estat aquí i vist una tensió, una fermesa en escoltar tots els arguments, els hi farem un petit obsequi. No els volem allargar més, estic segur que allargarien. Sí, en Ramon, no, hi estava pensant. Amb en Ramon, però abans de que en Ramon ens faci unes paraules de tancament, i no ho penso dir jo, amb en Pere Martí, d'una manera molt frívola, Pere, t'ho faig dir tu, què hem de fer el dia 1 d'octubre? Perquè no recordo què m'has dit al matí,